Cova dels ocells. Hi havia una vegada dos germanets, Vicent i Neus. Vicent tenia 8 anys i Neus 13. Vivien a tavernes de la Valldigna i uns oncles que vivien en bars, la nit de Tots Sants es van convidar a passar la nit amb ells. Per la vesprada hi havia una festa de disfresses a la plaça, però eren tots majors. Aleshores Vicent i Neus s'avorrien molt. A boqueta de nit, Vicent va veure una llumeta xicoteta que es menejava i li cridà l'atenció. Vicent, com estava avorrit, sentia fam de curiositat i arrencà a córrer. Neus, que es va adonar, el cridava «Vicent, Vicent!» i al final va arrencar a córrer darrere d'ell. A l'eixir del poble, en un camí fosc, es va adonar que una llumeta era un donyet menudet. Media un pam. Tenia uns ulls grans i negres, orelles punxegudes, un nas redonet. Portava un barret roig i verd, uns pantalons verds i un cinturó i unes botes en punta de color negres. Vicent i Neus al principi es van assustar, però el donyet es va tranquil·litzar i els va dir aquestes paraules. «Xiquets, conec un lloc on hi ha una festa on segur ens divertirem». El donyet es va portar per una senda de muntanya fins a una cova. Van entrar dins. Avançant per la gruta, van veure rates penades, aranyes peludes i molt grans. Conforme anaven avançant per la gruta, van notar una olor a llepolia i escoltar una música de flauta. Al final de la gruta van trobar una porta i Neus va decidir obrir-la. I van trobar una dona jove, guapíssima, amb cabells rossos i llars, uns ulls blaus com el cel. Estava cuinant els ocells de Tots Sants i els convidà a provar-los. Van gaudir d'una festa molt divertida després, amb més xiquets. Allí van ballar, van menjar llepolies, van contar històries de por. La festa va ser espectacular i quan es van cansar i volien tornar a casa dels oncles, no trobaven el camí. Demanaren ajuda a la dona, però la dona es va convertir en una bruixa lletja i vella. Estava endolada, amb ulls de roges com el foc, el nas punxegut i les ungles llargues. Ja no quedava res d'aquella dona de cabells rossos. Els va dir que els ocells estaven encantats i que no es tornarien mai a fer xiquets, ni tornarien mai al poble. Es convertirien en bruixots per sempre. Tanmateix, a l'acabar de parlar la dona, els xiquets es van convertir en bruixots com ella per a sempre. I aquest conte s'ha acabat.